La Júlia, la Carla, en Daniel, la Marta i la Paula seran els protagonistes de la gala final de la tercera edició d'Objectiu Paqui, on el guanyador o guanyadora obtindrà la gravació de 3 singles, un concert a la Festa Major de Cardedeu i l'inici d'una carrera musical. Des de Ràdio Televisió de Cardedeu ja estan deixant-ho tot a punt per la gala final. Doncs molt positivament. La veritat és que era una temporada que encara vam amb bastants canvis. El fet d'ampliar la família, per així dir-ho, a totes les teles locals, doncs era un afegit que ens feia molta il·lusió. I la veritat és que crec que ha funcionat molt i molt bé. Ens hem sentit molt, molt recolzats i crec que hem fet molt, molt bon equip amb la resta de teles, amb un nivell en aquesta tercera edició que la veritat que no l'esperàvem i estem supercontentes de com ha evolucionat tot. El programa es va iniciar amb el càsting a 35 televisions locals de tota Catalunya i per aquesta gala final es comptarà amb la connexió en directe amb les televisions de cada concursant, on es podran veure els familiars i els pobles dels finalistes. Un dels punts forts que té precisament el poder treballar en xarxa és que no estem sols i per tant podem connectar amb tots els municipis on dels nostres concursants i veure com la família i els amics els estan donant suport des dels seus pobles. Això és una cosa que ja vam poder veure a la Gala 3, ho reforçarem ara a la Gala final i amb ells els genera molt caliu, no? Just abans de sortir poder veure com la seva gent està amb ells i tenen el suport des de casa perquè és un punt d'emoció, no? Encara. La gala final es podrà veure en directe des de Ràdio Televisió de Cardedeu o des de totes les televisions adherides a la xarxa i per la xarxa més.